Oh, princesa daurada, tan sols tinc aquesta rosa del meu cor per entregar-vos. Aquí no hi ha cap rosa. Em podeu portar el meu Sant Jordi, sisplau? Vinga, va, m'has enxampat. Que entri el Sant Jordi de veritat. I què tal, com esteu? Ja hi tornem a ser una setmana més. I ja ho veieu, avui convidats de luxe al Sant Jordi i la princesa de la Setmana Medieval de Montblanc, que res, acaben de ser escollits per al poble amb aquests dos personatges. Avui els coneixerem i també els posarem a prova. Però, com sempre, descobrirem algun lloc curiós del Camp de Tarragona. Mireu aquestes imatges. Em sabríeu dir d'on són aquestes vistes? No són de dalt d'un campanar, sinó que són fetes des de dalt d'un far. Em sabríeu dir d'on és? Doncs avui el som-hi, ho descobrirem. I al programa d'avui també ens posarem el davantal a la secció de cuina i mireu els ingredients que ha utilitzat la nostra companya Neus Saltó. Anirem fins a Constantí, on ens ensenyaran una recepta boníssima, careta de porc amb salsa de tomàquets i camagrocs. I molta atenció a tots els que us agrada viatjar, perquè avui estrenem secció de viatges de la mà de la gent del blog de Ruta en Família. I avui, per començar, aprendrem a saber com hem de triar una destinació. Ja ho veieu, com sempre, carregadíssims de coses, així que benvingudes, benvinguts, perquè tot això i molt més és el que us tenim preparat. Som-hi! Doncs vinga, arrenquem, som-hi, i amb dos convidats molt especials, perquè ens fa molta il·lusió tenir avui i presentar per primera vegada, gairebé, tot i que ja s'han presentat, a Sant Jordi, a la princesa de la 32a Setmana Medieval de Montblanc. Sant Jordi, princesa, què tal? Benvinguts al som-hi. Hola. Direm, però, els seus noms reals. Ell és el Ramon Solanes i la Míriam Ortín. I, re, gairebé, avui és la primera entrevista, no? Ho diem bé, això? Sí, sí. Sí? Nerviosos o no? Una miqueta. Ara explicarem a tothom. Dissabte es va fer a Montblanc una gala on els socis de l'Associació de la Setmana Medieval de la Llegenda de Sant Jordi us escullen. És a dir, per exemple, Míriam, éreu, crec que, 7 candidates a princeses, sí. I vosaltres, Ramon, éreu 2 candidats a Sant Jordi. I com ve tot això? Doncs vosaltres, més o menys als vols de desembre, m'heu dit, rebeu una carta. No, una carta que la reben tots els nois que faran 21 anys al llarg del 2019 de Montblanc i totes les noies que faran 18 anys, no, al llarg del 2019 a Montblanc. I quan us arriba aquesta carta, per què decidiu presentar-vos? Qui comença? Míriam mateix. Ja feia 2 anys que m'ho plantejava. A veure, sí, m'ho presento, no sé. I al final vaig dir, va, sí, que només és un cop a la vida que passa. Només tindré 18 anys una vegada. Llavors, vaig dir, sí, m'hi presentaré i m'agrada. I el Ramon, per què va decidir presentar-se com a candidat de Sant Jordi? Bé, jo també des de petit ho estava pensant. Llavors, quan vaig ser un pèl més gran, fa 4 anys, mon germà s'hi va presentar, el meu germà gran, i no va sortir. També tenia com aquesta espineta clavada i vaig dir, doncs, jo m'hi presentaré i vull sortir. Molt bé. I dissabte es fa aquesta gala. I una mica, com ho vau viure aquella nit? Perquè, clar, això és un sopar amb tots els socis, després sí que es fan, diguéssim, més aquestes proves, però una mica, les sensacions d'aquell dia, quines teníeu? Supernerviosos. Jo, al principi, no sé per què, no ho estava. Ara, a mesura que van avançant el sopar i quan s'apropava el moment de sortir allí, llavors sí. A mi se'm feia molt llarg, molt llarg. Estàvem allí tots esperant i, clar, fins que no et toca, no t'ho treus de sobre. Clar, no? És la tensió aquella de dir, ara és el moment. Perquè una mica, quines són les proves que us van fer aquest any? No sé si cada any les van canviant. Què vau haver de fer? Sempre hi ha una cosa que sí que és com un tros del monòleg, no? Sí. Tant de la princesa com de Sant Jordi. Però quines proves us van fer fer? Les dues ens van fer les mateixes. Van ser dues. Sí, ens van fer improvisar una història amb 3 paraules, que crec que les 3 eren les mateixes per tothom, que eren llonganissa, juglar i pou, i havíem d'improvisar una història. I després ens van preguntar a veure si... Si sabíem on l'embolic que ens estàvem posant. Vale. A veure on us posàveu, no? Perquè ara comença un llarg camí, també.
aquí el Som i avui també us posarem una mica a prova, eh? Ja us hem avisat que us faríem així una mica de preguntes, no sé si esteu nerviosos vosaltres, tranquils, però anem a veure un d'aquells moments de la nit, quan ja s'havia celebrat les diverses proves i tots els candidats, tant de Sant Jordi i de Princesa, estaven damunt de l'escenari, perquè ara els hi volem preguntar, però Ramon, comencem per tu, anem a reviure aquell moment que deien Sant Jordi és, anem a veure. I el Sant Jordi de la 32a setmana medieval, de la llegenda de Sant Jordi de Montblanc, és... Ramon Solanes Mataró! Et veiem somrient, eh?, recordant aquestes imatges. Què vas pensar en aquell moment, Ramon? Vaig pensar, hòstia, por fin. Por fin, eh? Va ser un alleugeriment o no? Va ser un alleugeriment, sí. Sí? T'ho esperaves o no? No. Bueno, perquè tampoc com que no podem veure els monòlegs que fan les altres persones, ni els altres Sant Jordis, ni les altres princeses. No saps com acaba de funcionar. No saps com ho ha fet l'altre, si ho ha fet bé, si ho ha fet malament. No sabem res. Fins al moment. I tu un alleugeriment vas tenir, eh? Sí, sí. I felicitat, també, perquè jo ara t'he vist i estaves somrient recordant aquelles imatges. Ja anem a veure com va ser, perquè primer li diuen al Ramon, no, t'entreguen una rosa i una mena d'escut, ho dic bé, això? Com una mena de... Sí. Que després tu li dones a la noia que ha guanyat com a candidata de princesa, no? Doncs anem a veure el moment que la Míriam era elegida princesa de la setmana medieval d'aquest any. La princesa de la 32a setmana medieval de la llegenda de Sant Jordi de Montblanc és Míriam Ortín López. Doncs aquest era el moment que vas sentir tu, Míriam. Jo vaig dir, perquè... Jo, perquè... Se't veia com una mica sorpresa, no? Sí, perquè jo veia que totes entraven molt contentes i que deien que els havia sortit molt bé, i llavors dic, hi ha nivell, i que em triïn a mi, un orgull, no sé... Va tocar, no? Va tocar. Vosaltres dos us coneixíeu de Montblanc, éreu amics? No ens coneixíeu. No us coneixíeu, clar, i ara, a partir d'avui, diguéssim que això és una relació d'assajos, no?, que gairebé tota la setmana medieval la viureu juntíssims. Sí, sí. Tindreu temps, no?, per anar-vos coneixent. Sí. Perquè què us espera a partir d'ara? Diumenge sí que es va fer com la presentació oficial, no?, també amb el rei i la reina, que també cada any es canvien, però a partir d'ara què és el que us espera fins a la setmana medieval? Molts assajos per la llegenda i no sé si més entrevistes, segurament que sí. Sí, alguna entrevista més haurem de fer. Sí, no? De tant en tant. Treballar dur. Jo us volia preguntar, quan arribi aquesta 32a edició, que serà del 23 d'abril al 5 de maig, ja anirem descobrint més detalls també qui el Som i quan s'aproximin les dates, però quines ganes, o quin acte és el que teniu més ganes de viure com a protagonistes d'aquesta setmana medieval? Clar, és que es fan molts actes. Sí. Per exemple, el Ramon, què és el que té més ganes de viure? Home, jo potser la llegenda, perquè és l'acte central i en el que es basa quasi tot. Tota la gent que ve a Montblanc ve per veure la llegenda, quasi bé. El Ramon tria la llegenda. Míriam, tu què tries, el mateix o...? No, jo triaria el moment d'anar a les escoles a veure els nens i veure tota la il·lusió que porten. També. Ah, perquè sou els dos personatges més estimadíssims, eh? El que tothom va buscar per fer-se les fotos, sou els autèntics protagonistes. Perquè vosaltres abans havíeu estat vinculats a la setmana medieval? Sí, en certa manera sí, els dos. Sí, vinculats a l'associació, jo no, però estava en una taverna del Vall de Bastons de Montblanc allí ajudant, però... I jo com a bandera, llavors estàs a la... a les, bueno, a tota l'organització, diguéssim, de la cercavila aquella que es fa pel poble. Tu ja participaves també en aquesta comitiva reial, no?, que es diu, que surt pels carrers de Montblanc. Doncs, nois, si us sembla, ja us hem dit, jo trec el mòbil perquè tinc aquí les preguntes que us posaríem a prova. No estigueu nerviosos, són preguntes relacionades amb Montblanc. I tenim tres opcions, A, B i C, i ara avui posarem aquí a prova el Sant Jordi i la Princesa. Ells ja es van guanyar el seu paper dissabte, però volíem fer el nostre concurs especial aquí al Som-hi. Vinga, si us sembla, comencem per la primera pregunta, que és: com es deia el primer nucli de població abans de la creació de Montblanc? Opció A, l'Espluga. Opció B, l'Illa. Opció C, Duesaigües. La C. Sí. Sí, la C? Sí.
Molt bé. Pregunta correcta, eh? Molt bé, vinga, anem a la segona pregunta. Com es diuen els gegants de Montblanc, els oficials i centenaris? Pregunta, ai, opció A, Pere Berenguer de Vilafranca i la seva esposa Arsenda. La B és Jaume I i Violant, i la C no tenen nom. No tenen nom. No tenen nom. Molt bé, escolteu-me, perquè els primers que hem dit la gent pot dir, ep, aquests existeixen. Val a dir que aquests són els veguers de Montblanc, que són gegants dels amics de... són gegants dels amics dels gegants de Montblanc, que aquests són el Pere Berenguer de Vilafranca i la seva esposa Arsenda. Vinga, bueno, fàcils o no? Sí. Sí, no? Com a bons montblanquins us les sabeu, clar que sí. Vinga, anem per la tercera. Qui va ser Pere Berenguer de Vilafranca? A, el primer veguer de Montblanc. Opció B, el primer plebà de Montblanc. O opció C, el primer Sant Jordi de Montblanc. Sí? El Ramon... Aquesta he dubtat. Mira, és la Míriam. Sí, la A, la A. És la A, és la A. Molt bé, que el veguer és com era l'alcalde, no? Vinga, la següent. Digueu el nom de tres pedanies de Montblanc. N'hi ha unes quantes. Només tres. L'Illa. L'Illa, la Guàrdia, Dugues... I Prenafeta. Molt bé. Escolteu-me. Molt bé, eh? Dissabte també va anar tot tan fàcil. Sí. Sí, no, no? Sí. Ja m'imagino. Vinga, la següent. Quin patrimoni de Montblanc està declarat Patrimoni Mundial de la Humanitat per la UNESCO? A, l'edifici de Cal Contijoc. B, les pintures rupestres. O C, les muralles medievals. Aquesta és una mica trampa, eh? Les pintures? Sí, jo crec que també diria aquesta. Molt bé, les pintures, sí, sí. Les muralles, no?, per molt que ho sembli a vegades, doncs no. Vinga, en quantes ocasions Montblanc va ser la seu de les Corts Generals del Regne d'Aragó? Opció A, mai. Opció B, dos cops. O opció C, quatre cops. Mira, jo dic la B. Digue'm? La B. La B, dos cops, i el Ramon? Jo també. Doncs mira, aquesta... és la C, quatre cops la C, però bueno, aquesta era difícil. Bueno, jo crec que des d'aquí al Somi us donem el vistiplau com a Sant Jordi, princesa, perquè gairebé totes les preguntes les heu encertat. A tothom de casa, encara queden uns quants dies per aquesta setmana medieval, però per què ningú es pot perdre aquest esdeveniment de Montblanc? Vinga, Marina. Jo diria perquè es veu com tot un poble està unit, sempre és molt bonic veure-ho, i que la gent gaudeix. I els nens gaudeixen, petits i grans. Això és preciós. I el Ramon, per què diria a la gent de casa que ningú es pot perdre aquesta setmana medieval? No, perquè... o sigui, es crea un ambient al poble que no... o sigui, només es veu aquesta vegada a l'any, perquè venen gent de tot arreu. Jo, amb lo de la taverna, m'he arribat a trobar gent hasta de Rússia, d'un munt de llocs, i només aquest fet de veure tanta gent, només pel fet de Sant Jordi i la princesa, és molt bonic. I jo animo a tothom que vingui a veure-ho. Doncs ja ho sabeu, eh? Tothom de casa del 23 d'abril al 5 de maig, aquesta 32a edició de la Setmana Medieval. I avui convidats de luxe, que a més han convidat a tothom de casa. I qui millor que ens convidi en aquesta Setmana Medieval que Sant Jordi i la princesa. Moltíssimes gràcies per venir avui aquí al Somi, recent estrenats com a personatges d'aquesta 32a edició. Que tingueu molta sort i sobretot que ho gaudiu moltíssim, que jo crec que us ho passareu molt bé. Moltes gràcies. Ramon, Míriam, Sant Jordi, princesa, ens veiem i molta sort a la Setmana Medieval. Moltes gràcies. És el nou element que des d'aquest cap de setmana ja té el seguici festiu de la ciutat de Vilaseca, el cavall alat. Un nou element que pesa ni més ni menys que uns 40 quilos i que tindrà una música i un ball propi. És que aquests dies el municipi vilasecà està d'enhorabona perquè viu les festes del seu patró, les de Sant Antoni, i unes festes doncs, on s'ha aprofitat per presentar aquest cavall alat. I ara és el moment de sortir i d'anar a conèixer el lloc curiós d'aquesta setmana, que justament el tenim aquí al darrere.
aquí sempre tenim alguns elements del Camp de Tarragona i és el far de Torredembarra. No és aquest campanar que tenim aquí al davant, sinó el far de Torredembarra. Avui volem descobrir aquesta instal·lació que, atenció, com a curiositat, és l'últim far que es va construir a l'estat espanyol al segle XX i és que va entrar en funcionament l'1 de gener del 2000. Les vistes des de dalt, increïbles. Si no, jutgeu vosaltres mateixos. El far de Torredembarra es va inaugurar a l'1 de gener de l'any 2000. A finals de l'any 99 estava finalitzat. Llavors, com que era una data emblemàtica, l'1 de gener de l'any 2000 s'inaugurava. És l'últim far construït a nivell de tota la península i el que té la torre més alta de tota Catalunya. Ara mateix estaríem a uns 30 metres d'alçada, encara que la torre arriba fins a un mirador exterior, que estaríem a 38 metres d'alçada sobre el nivell del terra i 58 sobre el nivell del mar. La banda est tindríem la zona d'Altafulla, el castell de Tamarit, la punta de la Mora, la ciutat de Tarragona es veu perfectament. Per darrere de la zona del Cap Salou, tota aquella costa, llavors sí que ja no ens permet visualitzar-la, però encara torna a sortir la zona del Montsià, també la podem arribar a veure. El projecte contemplava que la torre aquesta del far, que està situada a la punta de la galera, fos una torre que en un primer moment es pensava que estaria dintre de l'aigua i sorgís de l'aigua. Un cop amb el projecte es va veure que el fet de que estigués dintre de l'aigua, potser els costos de manteniment d'aquesta torre feien que fos més viable construir a terra ferma. És un far octagonal, amb 48 petites finestres i 189 esgraons fins a arribar a aquest mirador interior. És un mirador interior amb 8 finestres molt grans que ens donen una vista de la Costa Daurada. Per damunt nostre tindríem unes escales que farien les 217, que són les que té el far realment, fins a arribar a un mirador exterior. Aquest mirador exterior és on es troba la llanterna. És una llanterna exterior de 3 metres de diàmetre, molt gran, amb dues làmpades de 400 watts que realment van girant durant tot el dia i és per la nit quan s'encén. Aquesta llum és una llum molt, molt, molt blanca que té un abast en milles nàutiques d'unes 17 milles nàutiques. Això correspon a uns 35-40 quilòmetres de distància que ens separarien del municipi de Salou i del municipi de Vilanova, que és on se troba l'altre far. Realment responíem a una necessitat perquè hi havia una zona d'obscuritat massa gran entre el far que tenim a la banda del Cap Salou, que és on ja tindríem el far més proper, i la zona de Vilanova. Per cobrir aquesta zona d'obscuritat que estem parlant, que estaríem parlant d'uns 55-60 quilòmetres, es creia necessari la construcció d'un far en una zona intermitja. Existeix la figura de farer com a tal. La figura de farer és un senyor que hi viu, a més, amb el far de Salou, ell viu allà, i llavors el que té és una aplicació, ell cada 2-3 setmanes ve aquí al far de Torredembarra i amb la seva aplicació ja li marca si hi hagués algun problema. És dels pocs fars a nivell de tota Espanya que es pugui visitar. Les característiques d'aquest far, com hem comentat abans, fa possible aquesta visita. Les visites les realitzem durant tot l'any, però bàsicament és des de Setmana Santa fins a finals d'octubre quan fem visites pràcticament diàries. Es fan en grups de 7 en 7 i duren aproximadament 30 minuts. Doncs ja ho sabem, eh? Cada setmana us proposem aquests llocs curiosos que no tenen pèrdua i segurament aquest entorn del far de Torredembarra és un lloc idíl·lic i especial per fer-hi alguna activitat física. Eloi Galofré, hi estàs d'acord o no? Molt. La Costa Daurada, en general, és un lloc ideal per entrenar una mica. Ah, ho deies, entrenar una mica, però sobretot abans d'entrenar, fer uns bons escalfaments, eh? Sí. Quina és la importància de l'escalfament? Bueno, l'escalfament justament busca això, preparar-te per la part principal de l'entrenament, no? I si no ens preparem bé, què pot passar? Pues que o no entrenem al màxim i llavors no obtenim resultats, no? O per evitar lesions, també.
No? M'explico? Aquestes dues són els objectius principals de l'escalfament. Llavors, avui, si vols, t'ensenyo dos o tres exercicis... Que serien idonis per fer un bon escalfament, sí, eh? Sí, perquè l'escalfament s'ha d'anar sempre de la general a lo específic. No tot l'escalfament ha de ser igual. O sigui, un jugador de futbol, per exemple, no té per què escalfar igual que una persona que se'n vagi al gimnàs a fer peses. Això tothom ho sap, no? Llavors, doncs, hem d'anar de lo general. Sempre es recomana algo de cardiovascular, aeròbic al principi, de baixa intensitat, i poc a poc, que també sigui progressiu, anar obtenint l'estat per obtenir el màxim rendiment, no, de l'exercici. Ah, perfecte. Jo te proposaré dos o tres exercicis de mobilitat articular i una mica d'activació muscular que anirien bé per tots. ¿Vale? De lo general a lo específic, doncs això seria general. I després cadascú a lo específic que vagi a fer. Cadascú l'entraria, depèn de l'esport que vulguis sí. practicar. Perfecte. Vale, tocarem dues articulacions, les dues més importants. Una són els ombros i l'altra són les caderes. ¿Vale? Genial. Primer, si vols, t'aguanto això, sí, com perquè necessites els braços. Ho deixo al terra, si no t'importa. Sí, genial. Perquè jo també... els d'ombros tothom se'ls sap, no? Primer, doncs, aniríem aquí endavant. Hi ha tres moviments bàsics. Ara obrir i tancar d'ombros, una vegada per cada costat, estirem bé el pectoral aquí, i l'altre amunt i avall, no? Okay. I ara et repto en aquesta, doncs si podem, fem tota la curva i una mà endavant i una darrere. Mira, la primera, ostres! Sí. Quasi ningú fa la primera, bé. És molt típic de dir, a veure si saps fer allò. Bé, doncs mira, també anem escalfant l'articulació de l'ombro i també anem... I això estaríem un temps determinat, és a dir, fer aquests exercicis uns 30 segons. Sí, què recomanaries? Depèn de l'època de l'any, del fred que faci, de l'activitat que anem a fer. Perquè entenc que a l'hivern, com més fred, potser és més important escalfar. L'escalfament ha de, el que te deia, ens ha de portar a l'estat òptim per començar l'entrenament amb garanties de fer la primera sèrie o el primer sprint o la primera carrera amb garanties i seguretat, no? Llavors, doncs, depèn de la persona, depèn de l'hora del dia també. Pel matí segurament necessitarem més escalfament que per la tarda i coses així, no? Tampoc és molt difícil generalitzar. Doncs hem fet ja aquests de braços, sí, treballant aquests ombros. Després fem un de cadera, sí, que de cadera podem fer aquest que fèiem una vegada, te'n recordes, el del, sí, corredor, aquest? L'exercici del corredor, perquè aquí, a part de calentar la cadera, el que estem fent és treballar l'estabilitat. Una cosa que també per escalfar la recomano molt. Perquè és una mica també un joc d'equilibri. Exacte. Aquí el que intentes és que quan pugis el genoll no tiris l'esquena enrere. Simplement això. Tot el que més... Sí. Després, una altra també de mobilitat de cadera seria fer tot el cercle amb la cadera sense girar la pelvis, ¿vale? És tota la mobilitat de la cadera, evidentment amb les dues cames i cap als dos sentits, ¿vale? Ho faríem. Aquesta i les... Exacte. I una altra d'activació muscular, sobretot que en la majoria d'esports, pues, hem de fer servir les cames, pues, una sentadilla isomètrica, que també l'hem fet algun dia, però entra molt bé dins l'escalfament. La sentadilla isomètrica ens ficaríem aquí, amb l'esquena recta, i aguantaríem 30 segons, per exemple. Vale. I aquí molt bé ho has fet, sense aixecar els talons al terra i sense avançar gaire, que sí que se poden avançar una mica els genolls a les puntes dels peus, però no abusar d'això, que hi ha molta gent que es fica aquí. Estira molt endavant. Exacte. Llavors, malament. Sempre hem de tenir el pes repartit en tota la planta del peu. Doncs amb aquests tres ja... Hem fet una mica de braços, pelvis i també una mica de cames. I reprenem també una mica aquests manaments. Avui ja toca el novè, gairebé se'ns acaben, eh? Se'ns acaben. Que aquest novè manament és reflexionaré i seré agraït. Sí. Què vol dir això? Bueno, els 10 manaments anaven sobre perdre greix i que no torni, sí, però la majoria també serveixen per ser millor persona, no? Perquè jo... això va sobre l'estrès, sobretot, no? Sabem que l'estrès ens genera el cortisol, que és l'hormona de l'estrès, i això ens complica una mica la tasca de perdre greix. Llavors, si som agraïts, si no fiquem excuses, com deia l'altre, tot això, i valorem el més important, no? Llavors això ens fa baixar l'estrès una mica, i coses, jo recomano molt el de la meditació, que no fa gaire que ho estic descobrint i és espectacular, el que pot canviar un la seva forma de pensar i l'estrès i tot això. Llavors això també va molt en consonància amb perdre greix, perquè si reduïm l'estrès, reduïm el cortisol, aquesta hormona que ens complica molt el reduir el greix corporal. Doncs important, aquest nou manament de reflexionar i seré agraït, que a vegades també de tant en tant va bé reflexionar, que és una de les coses que a vegades se'ns passa més per alt, per l'estil de vida potser que portem. Són coses relacionades i que també són molt importants per això i per tot el que et deia de ser millor persona, no? Doncs perfecte. I per cert, recordar que aviat se'ns acabaran els manaments, només queda un mes, i important dir a tothom des de casa que aquests manaments se'ls poden descarregar a coachgalo.net, sí, no? Exacte.
I també recordar a tothom de la gent de casa que ens poden fer arribar preguntes que volen fer a l'Eloi a somi@tac12.e, perquè després d'aquests manaments començarem a respondre una mica les inquietuds que ens faci arribar la gent de casa. Molt bé. Eloi, moltíssimes gràcies avui amb aquest escalfament i aquest novè manament i continuem cada setmana posant-nos una mica en forma. Que vagi molt bé. Igualment. I nosaltres el que fem ara és una petita pausa per la publicitat i quan tornem descobrirem un projecte que es diu Una finestra al món que vol sensibilitzar a les escoles d'aquí sobre el poble saharaui. I molta atenció, també ho dèiem al principi, el que els agrada viatjar, perquè en aquesta segona part del Somi estrenem secció de viatges. Fins ara. Doncs benvinguts de nou al Som i tornem a engegar segona part ja d'aquest programa. I el que dèiem, avui volem presentar Una finestra al món, una associació ONG que vol apropar la realitat del poble saharaui. I per parlar-ne millor ens acompanya la Núria Bota, ella és creadora d'Una finestra al món, i també el Joan Manel Burillo, que ell, a banda de ser membre d'Una finestra al món, també ets membre de la companyia de teatre Tornavís, que ara explicarem una mica la relació que hi ha. Però a mi m'agradaria començar, Núria, a quina és, no, la situació del poble saharaui, el perquè d'aquest projecte, que, atenció, això m'ha descuidat de dir-ho, fa 10 anys. Després també hi entrarem una mica més, però una mica el perquè de tot plegat. Bé, la situació del poble saharaui, malauradament, és una situació ara mateix d'estatus quo. Porten 43 anys, la població que viu als camps de refugiats, doncs porten 43 anys a l'exili, i la població que viu encara als territoris ocupats, doncs perquè no va poder sortir del setge en el moment de l'ocupació del seu territori, doncs viu sota una violació constant dels drets humans. Una finestra al món és un projecte educatiu. De fet, vosaltres treballeu a través de les escoles d'aquí, sobretot del Camp de Tarragona, però també d'altres de Catalunya. Intenteu fer com un intercanvi cultural, no? I de tradicions, una mica, amb nens d'allí, del poble saharaui. Aquest any heu treballat les llegendes. Com va anar una mica tot plegat? Bé, doncs és un... Per nosaltres el tema educatiu és una manera de donar a conèixer la causa saharaui als més petits d'aquí, perquè així ja saben la realitat del poble saharaui. Llavors, aquest any es va decidir fer un taller de titelles a partir de llegendes tradicionals. Llavors, els nens de Tarragona feien unes titelles amb la llegenda de Sant Jordi i la del Pont del Diable, i nosaltres la representàvem a les escoles del Sàhara. Els nens de les escoles d'allà feien llegendes o històries que s'inventaven ells o que explicaven ells, feien les titelles, i ara el retorn aquí és nosaltres anar a fer les titelles a l'escola de Mare Nostrum, perquè sàpien la història del poble saharaui. Que aquí és una mica quan entra en joc la companyia Tornavís Teatre, que vau portar aquestes representacions cap allà, i ara el que comentaves, que les torneu a portar amb les seves llegendes aquí. Perquè una mica, què senten, no? Quines són les sensacions de tots els nens que treballen en aquest projecte? Els nens d'aquí o els nens d'allí? Primer els d'aquí i després els d'allà. Una mica, no? Coneixen la realitat del poble saharaui, saben què és? Bé, nosaltres abans de començar amb l'intercanvi, el que fem és anem a les escoles que col·laboren amb el projecte i primer fem una xerrada amb tots els professors per posar-los en context de quina és la situació de resistència i lluita del poble saharaui, i després als nens els hi apropem la realitat, plantem la haima al pati, que són les tendes aquestes en les que viuen els saharauis dels territoris i els camps de refugiats, ens vestim amb les melfes i d'arràs i els expliquem als nens amb el llenguatge que ells puguin entendre quina és la seva realitat i quina ha estat la seva història durant tots aquests anys, el per què ara viuen en camps de refugiats i són els camps de refugiats més antics del món. I un cop ells han conegut d'aquesta manera més vivencial la realitat, doncs els hi proposem si els volen conèixer, si volen conèixer nens i nenes que viuen en els camps de refugiats d'Argèlia. I, evidentment, els nens diuen que sí, llavors comencen a pensar en coses per intercanviar, i llavors el més bonic és quan veuen el retorn, quan veuen les imatges en què tot allò que han treballat durant un trimestre ha arribat allà, que veritablement nens saharauis han jugat i han vist tota la feina que ells havien fet abans i que, a més, els hi han regalat i veuen les titelles fets per ells, doncs la potència sensibilitzadora d'això és molt guai. Llavors, la idea és que amb el temps se'n recordin d'aquesta experiència i que el poble saharaui, d'alguna manera, se'l facin seu.
I han tingut ja el retorn o encara no? No, encara no. Encara no, eh? Encara no. Ara hi va anar per Nadal, no? Més o menys en aquestes èpoques de festes. Va anar cap allà i una mica allà, què tal? Com us vau trobar la situació? I aneu cada any des de fa 10 anys, no només ara per les festes de Nadal, sinó que també hi acostumeu a anar per Setmana Santa, no? Com és allà la vida d'aquests campaments de refugiats que, com has comentat, es troben a Argèlia? Són 8, no? Són 7 campaments. Un d'ells és institucional i no hi viu població civil. Bé, doncs imagina't, camps de refugiats que viuen des de fa 43 anys, doncs et pots imaginar que la situació és bastant complicada. Viuen de l'ajuda humanitària, bàsicament, del que arriba d'altres països, i nosaltres el que vivim és moltíssima generositat, acolliment, molta alegria i moltes ganes de resistir i de lluitar. Clar, perquè ara li volia preguntar al Joan Manel, com van viure el moment aquest que feu la representació amb les titelles? Com ho van viure tots els nens i nenes d'allí? Bé, els nens d'allí sempre, vull dir, són molt agraïts i tot el que facis els agrada al final. I ho vam viure molt bé. De fet, fèiem representació de titelles i també fèiem una actuació al final del dia, que es diu Doctor Festa, que és una mica un espectacle infantil. I bé, les dues coses molt bé. Ells sempre, això, sempre estan molt agraïts del que facis ahir. I bé, sobretot, doncs, ells el que volen és que no s'oblidi la causa saharaui, no? Que porten molts anys en campaments de refugiats i que no poden estar vivint al seu país, que és el Sàhara Occidental. Estem parlant d'aquestes experiències d'enguany que heu treballat les llegendes, però val a dir que també heu portat allí els castells, no?, a través de la colla dels xiquets de Tarragona. També heu anat a ajudar a fer una biblioteca. Una mica, què és el que heu anat fent a través d'aquests 10 anys, que ja són anys de trajectòria? Sí, aquest any també hem de dir que ha vingut amb nosaltres el Marc Vallverdú, que és un artista urbà, que ell, amb l'ajuda dels nens i nenes d'allà, de les escoles del camp de refugiats d'Esmara, va pintar amb esprais un mural a cada una de les 7 escoles en les que nosaltres treballem allà a Esmara. Un mural superbonic, així que era més educatiu i reivindicatiu, també. I bé, això que comentaves de les biblioteques, el que han fet és, en aquestes 7 escoles, doncs ja fa 6 anys, aquest dia és el 6è any, vam rehabilitar una biblioteca cada una, o sigui, un espai de l'escola la vam rehabilitar perquè es convertís en una biblioteca, a partir d'una necessitat que ells ens van expressar. I durant anys l'hem anat dotant de llibres en àrab, en castellà i material de lectoescriptura. I altres anys, doncs això, doncs durant un any va vindre la colla dels xiquets de Tarragona, que allò va ser, els hi va encantar, no? Van flipar amb les... Devien al·lucinar, clar, va ser molt divertit. I bueno, hem fet intercanvis de jocs de pati, intercanvis d'artístics amb música, hem fet de tot amb 10 anys. Perquè a banda també s'intercanvien cartes, no?, al llarg del trimestre o de l'any que estan treballant. Una mica, què és el que... No sé si teniu l'oportunitat mai de llegir aquestes cartes. No sé què és el que s'expliquen, no? Bueno, doncs coses que s'explicarien qualsevol nen del món, no? L'any passat, doncs això, tots els nens de l'Escola Mare Nostrum es van intercanviar cartes durant tot el curs amb nens de saharauis. Doncs quin és el seu plat preferit, quin és el seu equip de futbol que més els agrada, què és el que fan en un dia a dia, i a vegades veuen que hi ha coincidències i els hi xoca. No sé, és bonic. Ara, 10 anys, i entenc que esteu preparant alguna de grossa que també entra una mica la companyia de teatre Tornavís Teatre, no?, perquè voleu fer com una mena de representació per explicar als adults, no?, d'anar més enllà dels nens i explicar als adults a través del teatre la situació del poble saharaui. Com anirà? No sé si ja esteu assajant. Bé, assajant encara no, però la idea sí que quan vam decidir que com a companyia anàvem al Sàhara, també volíem poder fer un retorn cap aquí en forma de teatre, que també és el que ens agrada més a nosaltres, no? Llavors vam decidir fer unes entrevistes a diferents persones dels campaments de refugiats, i llavors la idea és portar monòlegs d'aquestes persones cap aquí, o sigui, representar-ho aquí amb imatges reals també de quan aquestes persones ens estan explicant la seva vivència. Llavors, el xulo també és que són persones que nosaltres hem estat convivint amb elles, llavors, vulguis o no, també t'ho sents més teu, i també la proposta és que surtin darrere i que en alguns trossos fins i tot surtin ells parlant perquè la gent vegi que és una cosa real. O sigui, tot i fer teatre, estem parlant
de persones reals i donar història que és real, també. Aquesta obra de teatre, no?, amb aquests monòlegs per apropar la causa, però a banda també esteu preparant una exposició, no sé, una mica, si ens pot ser una mica de pinzellada del que serà aquest desè aniversari. Bueno, la idea és això, pues, poder muntar una exposició bastant gran, perquè amb nosaltres sempre hem viatjat fotoperiodistes o fotògrafs, i llavors la idea és, pues, fer una exposició ben maca del que nosaltres vivim allà als camps de refugiats saharauis. Doncs segurament hi haurà xerrades, hi haurà algun concert, però bueno, i això, l'obra de teatre ja torna a vist teatre, però sí, la idea és celebrar aquests 10 anys amb tota la gent que ha col·laborat amb el projecte i tothom que es vulgui apropar i que vulgui conèixer una miqueta més la causa del poble saharaui. Ah, volia dir, la gent que ha col·laborat amb aquest projecte, vosaltres sou una associació, una fundació d'autogestió, és a dir, no rebeu diners, diguéssim, d'enlloc. Tothom qui vulgui col·laborar, que li ha cridat l'atenció a una finestra al món, com pot col·laborar o com pot donar un cop de mà? Bueno, doncs que contacti amb nosaltres a través del Facebook, o que nosaltres som molts, ja cada vegada ja ens anem coneixent més. Només nosaltres sempre diem que qualsevol persona que vulgui apropar-se a nosaltres i baixar amb nosaltres als camps de refugiats, només ens ho ha de dir. I si hi ha interès, fent un cafè o fent un refresc en un bar, en parlem i que baixi amb nosaltres i que col·labori. No és gens complicat. Perquè, Joan Manel, per què convidaries a la gent, no, a participar del projecte o a interessar-se almenys per la causa? Perquè a vegades també aquí a Tarragona Ciutat organitzeu diversos actes, diverses xerrades. Per què convidaries, no, a la gent? Bueno, per mi perquè bàsicament és una causa justa, no? I anant allà, evidentment, t'empapes molt més de tot el que és, veus la realitat i veus la injustícia del que està passant. Llavors, jo convidaria la gent, pues, que ho visqui de primera mà i pugui tenir els seus raonaments, no, de per què s'està denunciant tot el que està fent el govern marroquí als territoris saharauis. Perquè, per anar acabant ja, ara ho volia preguntar, som conscients o mediàticament és un tema conegut o som bastant, diguéssim, ignorants de tot d'aquesta situació? Mira, Espanya encara és la potència administradora del territori del Sàhara Occidental. És un territori que encara no s'ha descolonitzat, va ser una ocupació en tota regla. Per tant, el govern d'Espanya hi té una responsabilitat molt gran i nosaltres hi tenim uns vincles. La meva mare i el meu pare van estudiar a l'escola que la Lluna era una província espanyola. No entenc com pot ser que després de tants anys encara aquesta població visqui a l'exili en camps de refugiats o sota tortures i que des d'aquí nosaltres no ens en fem ressò i no fem els possibles per exercir la nostra responsabilitat com a poble. Dir també que en aquest viatge vam tenir l'oportunitat d'anar al mur. El govern del Marroc va construir un mur, el segon mur militaritzat més gran del món, i sortint dels campaments de refugiats on vius el dia a dia amb ells, on vius aquell acolliment, aquella generositat, aquelles cares plenes de vida, al cap d'una hora de viatge en cotxe pel desert, et trobes en els territoris lliberats del Sàhara Occidental davant amb un mur ple de mines antipersones, ple de militars que estan apuntant amb els seus fusils, i la realitat és molt colpidora, perquè és una injustícia, és una ocupació en tota regla, és una gent que l'únic que demana és poder fer un referèndum i poder descolonitzar-se, igual que ho van fer tots els països africans en el seu moment, no? Doncs Núria, Joan Manel, moltíssimes gràcies per apropar-nos també a aquest projecte, Una finestra al món, i moltes felicitats per aquests 10 anys i que en siguin 10 anys més com a mínim. Gràcies per venir als FOMI. I nosaltres canviem radicalment de tema perquè ha arribat el moment de posar-nos al davantal de cuina. Aquesta setmana la nostra companya Neus Saltó ha anat fins a Constantí, a casa del Marc, que estava en ell, on ens ha ensenyat a cuinar una careta de porc amb salsa de tomàquet i camagrocs. Com sempre, paper i bolígraf, i no us perdeu la recepta de la setmana. Hola Jordi, avui el lloc on hem vingut a fer la recepta és Constantí de nou, vam estar molt a gust quan ja vam venir unes setmanes enrere, així que hem decidit repetir. La versió d'avui del plat, carneta bona, no us desvetllo res més. Anem a conèixer el Marc, que ell ens dirà què ens espera. Som-hi! Doncs com us deia, avui Constantí, ell és el Marc, o la Marc. Hola, què tal? Ara ens explicava, no és un Constantí de prop, però quasi bé. Ja fa uns quants anys que està instal·lat aquí, és de Tarragona. Sí. I aficionat a la cuina, aquests són els inputs que tenim, eh? M'agrada, sí, m'agrada cuinar. És una cosa que dius que et relaxa, et desconnectes, bueno, t'ajuda a fer la teva estona particular. Molt bé, doncs ens proposes una cosa una mica particular, que dèiem, no tothom agrada. Sí, és un plat que si agrada, agrada, i si no, no agrada. Té els incondicionals i els detractors, però avui doncs ho dedicarem als incondicionals. Molt bé.
Quin és? Va, presenta'ns una mica. Farem careta de porc amb tomaca i en aquest cas li posarem camagrocs, val? Perquè ara ha sigut la tardor i hem pogut agafar-ne uns quants i els hem conservat, i farem servir els camagrocs i llavors farem aquest petit com. En principi el que tindríem que fer és bullir el que és la careta. Vale, sí? D'acord. Llavors, simplement tindríem que buscar una cassola on càpiga. Sí. La idea és que, en principi, quan comenci a bullir, la carn es posarà una mica més dura, sí. I llavors, per facilitar que es vagi coent a tot arreu, el que tindríem que fer és tallar-ho en diferents trossos. Doncs ara, aigua aquí. El que faríem seria posar aigua. Quanta estona tardarà? Aproximadament entre 45 i 50 minuts. Déu-n'hi-do. Llavors, la idea seria posar una branqueta de farigola. Vale. Agafaríem també una miqueta de romaní. I, en principi, una dent d'all. Sí? En principi, el que faríem seria posar aigua mineral, o en funció d'on estigueu, si l'aigua de l'aixeta doncs és de bona qualitat, doncs l'aigua de l'aixeta. Tenim el que és la careta aquí. Sí. Sí, el que necessitaríem per fer el sofregit de lo que és la salsa, sí. Vale, seria oli d'oliva verge, tallarem l'all, el posarem, sí. Tindrem el julivert, quan estigui l'all una miqueta rosset, tirarem el julivert. Vale, la tomata que havíem ensenyat a l'inici, l'ha ratllat, unes 5 tomates hem dit. La tomata el que ens interessa és que es fregeixi. Llavors a partir d'aquí té que perdre primer l'aigua, sí. I un cop hagi perdut l'aigua, el que farà serà començar a fregir. Llavors, aquesta aigua que té la pròpia tomaca primer s'ha d'evaporar. I quan estigui una miqueta més avançat, val, que hi hagi perdut l'aigua, el que farem serà posar els camagrocs. Ara acabarà de perdre l'aigua aquests camagrocs, sí, aquests bolets, i el que fem és preparar la careta. Parem el foc i ens encendrem després. Ara fem els trossets petits, per què? Perquè quan el posem aquí ja farem que tot bulli i agafi. Sí? Sí, la miqueta d'aigua que li queda de perdre d'allí, de bullir, la miqueta d'aigua que té aquí de la pròpia ebullició, veus? Això està allà que es mantega això. Tornaríem a buscar el que seria el foc, engegarem el foc, posarem a coure una miqueta més la careta, perquè ara la pròpia careta perdrà aquesta miqueta d'aigua que té i els camagrocs acabaran de treure el líquid. Vale, doncs ja està, no ens el mirem més perquè ha de seguir el seu ritme. Sí, sí, són aquests 5 minuts que necessita i poca cosa més. Buscarem una miqueta de sal, sí? Estem parlant de que en tot el procés de bullir la careta no n'hem posat, llavors. Només a la tomata. Buscarem una miqueta aquí, sí? perquè hi ha bastanta quantitat de careta. Sí. Remenaríem, sí? Que es vagi tot incorporant. Ja està ara calent, calent. Doncs avui sí, avui fareu-vos honors, perquè escolta, s'ha de ser valent en aquesta vida. Llavors anem a buscar un tall que deixi mig glamurós. Que l'olor realment diu com a mi. Per tant, el teu honor, moltes gràcies i salut per tots, eh? Vinga. Constantí aquests dies està immers en les festes de Sant Sebastià. Aquestes eren algunes de les millors imatges dels diversos actes que s'han realitzat aquest cap de setmana i on el pregó i el seguici han tingut un paper destacat. I avui, ho dèiem al principi, estrenem secció, secció de viatges. Per tant, molt atents a aquells de casa, que segurament en sou molts, que us agrada viatjar. Laia Díaz, sí o no, ens agrada viatjar? Molt. En la nostra casa ens agrada moltíssim. La Laia és la creadora del blog de Ruta en Família i això, de tant en tant, vindràs aquí a explicar-nos i a donar-nos també consells a l'hora de viatjar.
Sí, perquè viatjar al final, molta gent pensa que només són els dies que estàs fora de casa, però en el nostre cas, per exemple, que nosaltres viatgem pel nostre compte, els viatges comencen molt abans del dia en què realment agafem l'avió o agafem el cotxe per sortir de casa, i la planificació de tot el viatge, les rutes i tot plegat, requereix molt de temps i també alguns trucs per intentar sobretot estalviar diners o per arribar a llocs que potser no són tan turístics i que al final acaben sent més bonics que el lloc turístic que trobaríem a la típica guia. Que també és l'important, sobretot estalviar diners a l'hora de viatjar i de descobrir tots aquests llocs doncs, que potser Exacte. La gent no té tant l'oportunitat. Anem per parts, de ruta en família, una mica, d'on sorgeix l'idea i què és? Doncs de ruta en família és un blog, ara es diu així, però realment va néixer l'any 2014, que es deia Històries d'una càmera, que era on jo vaig començar a explicar els viatges que fèiem amb la meva parella, i el 2017 tenim una filla, i clar, els viatges passen a ser viatges en parella, passen a ser viatges en família, i llavors és quan decideixo una mica, li canviem el nom, li comencem a dir de ruta en família, perquè clar, també els nostres viatges canvien, és a dir, fins llavors eren relats de parella i passen a ser relats de viatges amb una nena petita. Que deuen canviar i molt, no? Sí, sí, tot i que tot s'ha de dir que hem tingut sort, que hem tingut una nena que ens segueix molt i que tampoc ha canviat tant, sí que hem canviat una mica els ritmes i potser el que ha canviat més és les destinacions que escollim per viatjar, perquè siguin destinacions una mica més afins a ella o on pugui fer coses ella, que encara és molt petiteta. Però és això, i el blog canvia de nom i canvia una mica de fesonomia bàsicament perquè s'afegeix ella als viatges. Però la nostra filosofia segueix en la mateixa, viatjar per lliure, viatjar pel nostre compte, encara que anem amb una nena petita, i sobretot organitzar-nos-ho nosaltres, és a dir, viatjar per lliure i organitzar-nos-ho tot nosaltres des de casa i prèviament. Tot des de zero, tu a poc a poc ens aniràs introduint aquests consells, no? Les maneres Exacte. De fer-ho, perquè en són moltes, s'ha de tenir molta paciència a l'hora de viatjar, si tu vols muntar sí, tu mateix, sí o no? Molt de temps. Temps i paciència dir, podrien ser les dues coses clau. Bé, paciència a mi perquè ja és una cosa que m'agrada molt i ja m'ho prenc com un repte. És a dir, per mi és com un hobby, organitzar els viatges al final és com un hobby i forma part de l'aventura. Però sí que és veritat que el temps, si no tens temps, és a dir, necessites, si tu el que vols és compro uns bitllets d'avió i me'n vaig, i arribaré allà, però jo, per exemple, això a mi em posa molt nerviosa, és a dir, no tenia gent que li agrada molt viatjar a l'aventura, em compro uns bitllets i me'n vaig, a mi no. A mi m'agrada molt, o conèixer també una mica la destinació, saber on vaig, saber què he d'anar a veure, o saber què no vull anar a veure, perquè em puc trobar coses d'aquí tothom va fer això, i jo no vull anar a fer això, perquè no em ve de gust o perquè a mi no m'agrada. Llavors, poder tenir l'oportunitat de decidir una mica prèviament a casa, però per això fa falta, evidentment, molt de temps. Avui, important, tothom, per començar un viatge, Laia, hem de saber la destinació. On anem? Avui tu ens vols donar una mica els consells a l'hora de triar una destinació. Uh-huh. A vegades pot semblar fàcil, però també és tota una aventura, decidir on anem de viatge. Bueno, per exemple, el nostre últim viatge va ser una mica una loteria, és a dir, no teníem claríssim ni on anar, i va ser ens posem al davant amb un mapa, comencem de zero i decidim. És a dir, jo sempre dic que per començar a organitzar un viatge hi han tres factors a tenir en compte. Un són els dies que podem viatjar, o sigui, la quantitat de dies que tenim disponibles per viatjar, les dates en què podem viatjar, si podem viatjar en temporada alta o en temporada baixa, perquè això determinarà sobretot la tercera part més important, que són els diners, no? Que és el pressupost. És a dir, a partir de quan tenim sobre la taula, quan sabem quants dies podem viatjar, en quina època de l'any o en quin moment de l'any podem viatjar i quins diners tenim, a partir d'aquí és qüestió de posar tot això en ordre i començar a planificar. Llavors, a vegades hi haurà viatges que ens vindran donats, és a dir, ara, per exemple, penso en un esdeveniment a nivell mundial molt important, com és el Carnaval de Venècia d'aquí poc. Sí. Clar, per exemple, si jo vull anar al Carnaval de Venècia, les dates ja em venen donades. No cal, per molt que jo digui, vull anar... No, és aquells dies i ja està. Amb què podem jugar amb això? Si sabem, tenim molt clar que volem anar al Carnaval de Venècia, doncs una mica amb l'antelació. És a dir, si jo tinc molt clar des de l'any anterior que hi vull anar, doncs comprar els vols com amb més marge de temps millor, reservar els allotjaments amb més marge de temps, i en aquest cas ens podríem estalviar uns quants diners. Si ens posem a buscar ara, segurament... Ja anem massa justos, no? O hauràs de pagar, és a dir, si realment és el que vols, hauràs de pagar les ganes. Bueno, és a dir, hi ha diverses opcions i cadascú tria al final el que vol. Llavors, quan tenim això decidit, també això ens determinarà també una mica la destinació. És a dir, si decidim viatjar a l'estiu i busquem un destí de calor, no ens anirem a l'hemisferi sud perquè allà és hivern.
És a dir, clar, és una mica d'una estira i arronsa de, val, jo tinc aquests dies per viatjar, tinc tants dies per viatjar, i a part, en funció de la quantitat de dies que puguem viatjar, no és el mateix poder viatjar una escapada de 3-4 dies a fer un viatge de 10-15 dies. Exacte. Llavors, nosaltres... La destinació canviarà. Exacte. Per exemple, nosaltres el que fem en el nostre cas és agafem una bola del món, agafem un mapa i fem un radi d'acció. És a dir, tenim 2-3 dies per viatjar, tenim 15 dies. Vale, doncs... Depèn dels dies, aneu ampliant exacte. Més o podem tancant més. Podem fer més quilòmetres, és a dir, la distància pot ser major o menor. I a partir d'aquí hi ha moltes destinacions que, evidentment, van caient. Amb totes aquestes coses, ja vas descartant, exacte. Si només podem fer una escapada de 2-3 dies, no me n'aniré a Austràlia. És a dir, és evident. Pues a partir d'aquí, quan tenim això, tenim el radi d'acció, és una mica triar. També per gustos, és a dir, dins d'aquest radi d'acció, què hi ha? Pues començar a fer una llista, agafar paper i bolígraf i començar a fer una llista de països, ciutats o el que vulguem en funció del que haguem marcat. I aquí ja hi haurà també llocs que ens aniran caient de la llista, perquè o ja hi haurem estat... O potser per pressupost ja no ens arriben... Bueno, és una altra de les coses. Aquí és quan entra el tercer factor, el pressupost. O també hi ha llocs on no ens fa cap gràcia anar-hi. És a dir, a vegades és una mica de... no ho sé. De dir, mira, doncs aquí no... Exacte, no em crida gens, exacte. Jo ara busco una destinació més de platja, o busco una destinació més de muntanya. Doncs aquí ja anirem descartant. Llavors, a partir d'aquí... Jo faria, normalment el que acabem fent és una llisteta de 8-10 destinacions, és a dir, perquè si no hi ha, això pot ser... Sí, exacte. I a partir d'aquí, 8-10 destinacions, aquí sí que entra el factor més important, que és el pressupost. I llavors, que al final és qui ho acaba gairebé marcant tot, Del tot. És a dir, et pots acabar trobant amb 3 o 4 destinacions al final que et queden sobre la taula i has d'acabar triant tu, però el pressupost és qui t'acabarà marcant on acabaràs anant. Perquè clar, tu no pots plantejar-te tenir... Tinc 500 euros de pressupost, me'n vaig 4 dies a Nova York. Clar, perquè ja amb els vols, pràcticament, se t'anirà tot, i l'allotjament ja tot ho haurà menjat tot. Llavors aquí, què fem? Pues un sondeig. Un primer sondeig de buscar quan valen els vols i quan val l'allotjament. És a dir, que són I els... Ja vas veient, no?, amb quines clar. Pots anar triant i quines... Clar, les partides, amb un viatge, on se'n van més diners sempre, són amb el transport. Bueno, transport, qui diu vols, diu tren, és a dir, o cotxes, has de fer molts quilòmetres, la gasolina també, al final peatges, i els allotjaments, els tipus d'allotjaments. També hi ha moltes varietats d'allotjaments, no és el mateix anar a un hotel de 5 estrelles a un hostel amb habitacions compartides, evidentment. Però a partir d'aquí, anar triant, exacte. Doncs, Laia, moltíssimes gràcies amb aquesta primer tast de com triar aquests consells per triar la destinació i benvinguda al Som i que ens anirem retrobant per anar explicant aquesta secció dels viatges que segurament agradarà molt a la gent de casa. Esperem, explicarem trucs per fer-ho tot més fàcil i més econòmic, clar si pot ser. Sí, moltíssimes gràcies. Vosaltres. I nosaltres el que fem ara és marxar cap a l'Espluga de Francolí, on segurament, ara que parlàvem de viatges, també ha de ser xulo viatjar i descobrir potser racons més amagats com són les coves que hi ha a l'Espluga de Francolí. I segurament si ho fas amb neoprè per dins les aigües i això, ja ha de ser una experiència espectacular. Però què ha passat a les coves de l'Espluga de Francolí? Doncs que el nivell de l'aigua ha pujat massa i això ha fet que alguna part de les coves es tanqui i ha causat alguns problemes. El nostre company Xavier Lozano s'hi ha desplaçat fins allí per a veure si realment es poden visitar i en quin estat es troben. Som a les coves de l'Espluga, les setenes més llargues del món formades en conglomerat, formades per les aigües que es filtren des de les muntanyes de Prades i que acaben formant el riu Francolí. I això, Joan, acaba provocant en certs moments problemes, sobretot quan plou molt, com ha passat en aquesta tardor, no? Doncs sí, aquesta tardor hem tingut unes pluges força importants a l'Espluga, no pluges molt fortes, però sí molts dies de pluja sostinguda que ha anat filtrant aigua, quantitats d'aigua, i això el que va provocar va ser que pugés el nivell freàtic de l'aigua aquí a la cova de la Vila. Les coves de l'Espluga estan formades per dues coves, la cova de la Vila i la cova de la Font Major. La cova de la Font Major està un mig metre més alta que la cova de la Vila i allí no hem tingut problemes amb l'aigua. De fet, només observant la pròpia cova està clar el sistema perquè segueixen caient gotes de l'aigua que es filtra de la zona superior, no? Perquè ara estem sota en el subsol de l'Espluga. Exactament, estem al subsol de l'Espluga, sota la carretera que passa pel costat de la cova, i aquí és un dels punts on més aigua filtra, però el problema no l'hem tingut tant amb l'aigua que filtra de dalt,
sinó amb la que ens ha pujat del subsol de la mateixa cova. Clar, hem de tenir en compte que aquesta cova, la part museogràfica, està formada per molts audiovisuals, hologrames i projeccions, i com aquest, per exemple, que per culpa d'això va deixar de funcionar. Sí, per culpa d'això, precisament aquí. I aquí és on ens vam adonar de la pujada del nivell freàtic. Aquí l'audiovisual, el projector, està ben posat en aquest forat que tenim aquí, i aquí ens va començar a pujar l'aigua. Vam pensar que era aigua que ens havia vingut de fora, la vam buidar i la tarda tornava a estar ple. Tota aquesta part de la cova de la Vila, Joan, és la que està tancada i encara estarà uns dies en obres? Sí, aquesta en principi estarà tancada fins a finals de gener, si tot va bé, a finals de gener esperem que tindreu acabat, però de moment encara podem continuar visitant la cova de la Font Major, que és la primera cova que va ser visitable dins de les coves de l'Espluga, i aquesta sí que es pot continuar visitant. Hem reduït el preu de l'entrada i perquè s'ha reduït la visita, però això el Jordi us ho pot explicar molt millor. Doncs anem a preguntar-li al regidor de Turisme. Què tal, Jordi? Aquesta és la part ja molt coneguda, la cova de la Font Major, i aquesta està en perfectes condicions, eh? Aquesta sí, aquesta segueix oberta al públic, es pot visitar amb normalitat, i de moment doncs és la cara oferim mentre està en obres l'altra part. Només visitem aquesta banda. Doncs anem a veure-ho. Som-hi. Les coves de l'Espluga són ja a hores d'ara un referent pel que fa al coneixement de la prehistòria i dels orígens de la humanitat. No? Sí, és un dels vestigis que tenim a nivell de la província de Tarragona, doncs, i a nivell de tot Catalunya, no? per conèixer una mica la història dels nostres ancestres i de la prehistòria. Per tant, doncs, amb els anys que feia que la tenim oberta com a museu, que ja en són 27 que està museitzada, ha permès doncs, a molta gent de tot arreu, no? Ja no només de Catalunya, doncs, conèixer com era la vida de la prehistòria i sobretot doncs, la vida en el subsol. Hem començat dient que la cova de l'Espluga s'havia omplert d'aigua per les pluges de la tardor. Imaginem que a partir d'aquí, que és la part on ja no podem accedir, almenys així ens hauríem de posar el neoprè, també deu haver estat preciós aquesta tarda d'hivern. Sí, també s'ha notat també un increment d'aquest nivell freàtic, una pujada de l'aigua, i el que ha fet és que en punts que inclús feia prop de 8-10 anys que no s'havia vist aigua, doncs inclús ha començat a florar una mica la sortida d'aigua, però això sí que per fer-ho doncs, s'ha de fer amb aquestes visites que deies d'espeleologia, amb el vestit de neoprè, i ben equipats. Doncs engeguem ja a última hora del Som-hi, i com sempre, secció de crims. Avui amb un crim que no és tan llunyà, és força recent, va passar a l'abril del 2016 i que va ser força mediàtic, Moisès, aquí a la ciutat de Tarragona. Parlem de l'assassinat de la psicòloga Blanca Tàrrega. Sí, va ser un assassinat que va colpir a la ciutat i que fins i tot es va interrompre, bueno, es va anul·lar un plenari que s'estava fent per part de l'alcalde, quan se va saber. La Blanca Tàrrega era una psicòloga molt estimada a la ciutat. Ella atenia a nens a la infància amb un centre de salut mental que pertany al grup Peremata i que treballava aquí a Tarragona. I bé, aquest assassinat el va cometre presumptament a un home que es diu Aitor Rivas Samaniego, que posteriorment va morir a la presó, mentre estava empresonat per aquest cas. Aquí veiem la imatge. He escollit aquest tema com a assassinat, una mica d'efemèrides, perquè ell va morir avui, el 22 de gener de l'any 2016, a la nit, entre el 22 i el 23, el van trobar mort a la seva cel·la, presumptament d'una sobredosi. El crim de la Blanca Tàrrega va passar el 29 d'abril de l'any 2016, quan ella, després d'anar al banc, se'n va cap a casa, al seu pis del carrer Fray Antoni Cardona Grau. A la zona de l'Avinguda Catalunya. Efectivament, a la zona de l'Avinguda Catalunya, bueno, una mica Rovira i Virgili, pujant cap al cementiri a la dreta. Però de fet, aquí aquestes imatges... No, aquí veiem l'entrada. Hi ha una circumstància, en aquest cas, també l'he escollit perquè és molt singular, i és que la responsabilitat penal s'ha extingit en morir ell. O sigui, no hi haurà judici i en realitat mai sabrem què va passar realment, no?, en aquell ascensor. Unes versions diuen que l'Aitor
Ribas estava cometent, en les últimes setmanes, abans de l'assassinat, estava cometent robatoris amb intimidació per establiments i pel carrer de la zona de l'Avinguda de Catalunya. Ell vivia a Sant Antoni Maria Claret, que és una mica més avall, són tres carrers més avall, i es movia per Marquès de Montoliu, i des de l'any 2012, que havia sortit de la presó per una violació que havia comès als anys 90 i que a l'any 95 el van detenir a Saragossa. És a dir, ell va estar a presó durant molts anys per un cas de violació. I des del 2012 fins ara havia comès uns 20 delictes relacionats, no eren tan importants com aquest. Els veïns, alguns veïns diuen que ell va saltar, això és una zona ajardinada, privada, residencial, que està tancada, però diuen que ell va saltar a aquesta zona per Rovira i Virgili, per la part més baixa d'aquell lloc, motiu pel que no es va veure, perquè quasi tot el perímetre està amb aquestes reixes. Llavors no es va veure perquè ell va saltar des del costat aquest i va entrar a aquesta zona ajardinada. Llavors devia coincidir, o bé havia seguit a la Blanca, o bé se l'havia trobat, per dir una manera, però coincideix que, bueno, com que ell anava robant les últimes setmanes i resulta que ella venia del banc, tot apunta a que li volia robar, no? I que probablement devia entrar a l'ascensor amb ella, devia fer-s'ho coincidir, i una vegada dins de l'ascensor, doncs hi va haver una baralla, ella es devia resistir, ell li devia demanar els diners, se suposa tot això, perquè clar no hi haurà judici, no hi haurà judici, perquè ell està mort. Llavors ella va morir escanyada, d'una manera. Tot i que hi havia versions que deien que si havia tingut algun cop, però bueno, va haver una mica de tot. Un veí se la troba al replà de l'escala. Llavors ell, a les 4 o 5 hores el van detenir a la zona del Marquès de Montoliu, prop d'on vivia, i va entrar a presó. Diuen que a la presó, bueno, ho va passar malament pel fet de que els altres interns, pues, l'agredien, i ja ho hem parlat alguna vegada, que els delinqüents que atenten contra dones, bé en agressió sexual o en violència, doncs són... Allí la presó els escarmenta. Els escarmenten una mica, això mateix. I bé, la qüestió és que no sabrem mai aquest judici, no hi haurà judici, i junt amb aquests no hi haurà sentència, no hi haurà tribunal del jurat, però bé, és un cas important dins del que és la crònica negra de Tarragona. La ciutat de Tarragona. Això és el que podem parlar d'aquest tema. Aquest és el crim d'avui. Pel temps que tenim. Aquest és el crim d'avui que tenim. No? Tot ha de ser una mica sintètic i de cara a barraca. S'ha de ser sintètic, sí. Hi haurà molta gent que dirà, escolta, però aquí hi havia, sí. Clar, i podríem parlar d'altres detencions, d'altres casos que han quedat oberts amb el tema de la seva mort. La setmana passada ens vas portar dins d'aquesta escola de detectius, no? De com els investigadors poden analitzar, no? Que ens parlaves del tema de les bales, de tot el dispositiu que hi ha, i ens va quedar una cosa pendent. Mira, de fet, aquí et veiem a tu disparant, eh? Sí, sense barba i bueno, t'anava a dir amb uns quilos més, però em sembla que estic més o menys igual. No, estàs més primar, eh? Sí. Però perquè avui parlarem de la sonoritat d'aquests dispars, no? Perquè hi ha els silenciadors, els no silenciadors, i aquí hi ha una mica de falsedats, no? Potser per culpa del món del cine, de les sèries... Sí, bueno, el món del cinema, no tan sols amb el tema policial, molts temes que, bueno, ja sabem que ara també hi ha com un hobby de trobar, pues, aquella pel·lícula de romans en el que es ve un senyor que porta un rellotge, bueno, aquestes coses, no? Aquesta secció és força... seria més de ràdio que de tele, pràcticament. Ara vull... Temps, doncs, sí, ara vull parlar del tema del silenciador, l'atenuador del so, li diuen supressor, tècnicament. Jo vaig anar als Mossos d'Esquadra de Barcelona per comprovar si disparant amb una pistola amb silenciador realment sentíem això que ara sentirem i que el senyor Jordi Pazos ens ho posarà molt amablement. Doncs adéu. Ha sentit això? Podem repetir? Es pot repetir? Això què seria? Això seria amb una pel·lícula del James Bond
el que sentim quan disparen amb un silenciador, amb un atenuador. I ara me sentireu a mi disparant primer tal com sona la pistola sense silenciador i després amb el silenciador posat. Perfecte. Ja veureu quina diferència hi ha. Aquesta és sense i aquesta és amb el silenciador. Gairebé és mínima la diferència, no? És mínima la diferència. Hi ha una certa curiositat física amb això que és que... Faré un parèntesis. Sí. Quan tu veus l'Indiana Jones o quan tu veus una persona amb un fuet, amb un látigo, que diríem en castellà, sents aquell plas, saps? Sí, que fa com no, un... allò... Vale, doncs aquest és que la punta del fuet... Quan dic fuet, me'n recordo d'un bocata, perdoneu. De la fusta, el que fa és trencar la barrera del so. O sigui, el mateix que fa un avió supersònic. Amb el tema de la bala, exactament igual. Quan surt la bala, també trenca la barrera del so i sentim el soroll aquest. Per tant, encara que tu atenuïs els gasos o l'explosió, el so de la bala, anant més ràpid que això, i aquesta, és que ara no me'n recordo com es diu, no? Subsònica, que ona subsònica que fa... Clar, perquè realment hi hagi silenciador o no, la bala surt a la mateixa velocitat. Per tant, aquí implica, no? Això que dius tu. Quina seria la solució? La solució seria posar menys pòlvora, menys detonant, perquè la bala no sortís tan ràpid. Però llavors no tindria precisió i no tindria el mateix impacte. Això és el que parlem avui, de la petita lliçó de balística de l'escola de detectius. I ara que veig que el temps va corrent, anirem a resoldre l'enigma de la setmana passada. De la poma, que vam estar molt prenent bé. Aquí una mica. No? Sí, la vas mossegar tu amb una mica de gana. De gana, sí. I bé, em proposaven una situació en la que una persona mossega una poma, hi havia tres sospitosos, que era un americà, hi havia un senyor de Ghana, de l'Àfrica, i hi havia una noia xinesa. I un dels detectius diu, mira la poma i diu, és la noia xinesa. I deien per què. Molt bé. Els asiàtics tenen unes dents en forma de pala. La part interna dels incisius, veus que tenen un foradet. Sí, fan com un clot, no? Fa com un clot i alguna vegada ten com una vora, com ho diria, com un perfil. O sigui que no acaba la dent així, sinó que és com una cullera, no? Seria. Llavors, per què ho sap el detectiu? Perquè a la mossegada es veu molt clarament. Les dents es veu. D'acord? Amb el cas de l'africà no passa, i amb el cas de l'americà no passa. Però què és un americà? Un americà és un senyor, actualment, com el Trump, per exemple, que ve d'un país europeu, els seus antecessors. Són irlandesos o són britànics, okay. I per tant són europeus. Però si agafessis un indi americà, potser sí que podries trobar això. Aquí sí que hi hauria també un tret distintiu. O un indi, o un peruà, un indígena del Brasil. Et podries trobar potser amb aquesta circumstància. Aquesta és la resolució a l'enigma de la setmana passada. Ja sabem la resposta i crec que algú ho va encertar, eh? Sí? Jo crec que sí. Ara no recordo els correus, però crec que algú ho va encertar. Li enviarem un llibre. I per tant, nou enigma d'aquesta setmana. Què ens has portat per aquesta setmana, Moisès? Bé, portem un cas d'un cadàver trobat al pantà de Riudecanyes. Sí? És una persona que està surant i que a les aigües, que porta un jersei verd i que té signes d'haver estat arrossegat pel bosc, per dir d'una manera, no? Està tot fregat. Els policies saben que no ha mort ofegat, aquest seria un primer mini enigma, no gaire difícil, és a dir, l'han matat i després l'han tirat a l'aigua, però després, quan es fa l'autòpsia, hi ha un metge junt amb un investigador, perquè de vegades el forense i el policia estan junts amb la investigació, no estan separats, no? I el policia diu, aquest senyor l'han matat a Suècia. Com ho sap el policia que l'han matat a Suècia, si està el cadàver a Riudecanyes i no hi ha cap més pista, ni vehicles ni res, està al cos, simplement.
Ho deixem aquí? Sí, sí, enigma d'aquesta setmana. Per tant, tothom que sàpiga aquesta resposta o no, perquè hi ha molta gent que s'equivoca, que no passa res, jo sóc el primer que m'equivoco. Que participin, eh? Exacte, l'important és participar, que enviï un correu a somi@tac12.eu, doncs amb aquesta solució. Moisès, moltíssimes gràcies i ens retrobem la setmana que ve. Que vagi molt bé. Molt bé, gràcies. I nosaltres, abans de marxar, fem un sorteig d'entrades dobles. Sortegem una entrada doble per l'espectacle La importància de ser franc, que es durà el proper 2 de febrer al Teatre Tarragona a partir de les 9 del vespre. Tothom qui vulgui participar, el mateix, que envio un correu a somi@tac12.eu amb el seu nom, cognom i telèfon per posar-nos en contacte per saber si ha guanyat aquestes entrades. I nosaltres, és hora de marxar. Ja ho hem dit que aquests dies Vila-seca estava de festa major en honor al seu patró, Sant Antoni, i un dels actes més destacats d'aquesta festa major és, sens dubte, les curses que aquí al Somi en van fer de la prèvia del cos de Sant Antoni. Unes curses que vam poder viure aquí a TAC12 i que, per cert, les podeu recuperar a www.tac12.eu. Doncs nosaltres marxem amb aquestes espectaculars imatges del cos de Sant Antoni de Vila-seca. Que vagi molt bé, fins la setmana que ve. Thank you.